Vilablareig ha donat el tret de sortida als actes de la Festa Major d'aquest 2014. Can Gruar va marcar aquest passat dijous 8 de maig l'inici de la festa amb la inauguració de l'exposició d'art que han fet els mateixos veïns del poble i amb el concurs de plantes i flors. Un acte en el que l'alcalde David Mascort va animar a tots els veïns a sortir al carrer aquests dies i fer poble i on l'Ajuntament, a més, va fer un obsequi d'agraïment a totes les persones que han col·laborat amb l'exposició. És un acte des de la festa, però no és un acte que organitzem des de la comissió ni des de l'Ajuntament, sinó que l'organitzeu vosaltres, tots els que participeu. Nosaltres avui inaugurem i entre tots xerrem una estona i indicarem alguna cosa, però si es pot fer és perquè tots vosaltres, durant tot l'any, dediqueu moltes hores a fer tot allò que ara ens ensenyeu. A banda de les teles teixides amb la tècnica del patchwork i les obres d'art, aquest any una de les sales està dedicada als 25 anys de la ludoteca. Una mostra on poder veure i reviure el passat de molts veïns del poble. L'exposició es pot visitar de dilluns a divendres de 5 a 10 del vespre i els dissabtes 10 i 17 de maig de 5 a 7 de la tarda.